seria millor que es vestida d'una forma més austera i senzilla. Sí? Suposem que haurà treballat alguna vegada de recepcionista. Més o menys. Doncs ha arribat el moment que demostre que sap fer. Jo no podré atendre-la en els moments. Agafa el telèfon a veure. Albert Foltor Fiambres a la pata. No, senyora. El que no, ha degut equivocar-se. Vinga, senyora, no passa res. Adeu. Té algun problema? M'estan gastant una broma, no sé si. Segur que hi ha una càmera buida. No sé de què em parla. Era una dona que plorava i deia parlar amb unes pompes fúnebres. És que això és una empresa de pompes fúnebres. No em diga. Però l'agència no li van dir a què es dediquen. Tan sols d'això que es tractava de fiambres. Ja no es pot fer res. Això és una funerària. Jo mai havia treballat en un lloc així, L'única cosa que ha de fer és atendre el telèfon i prendre nota dels encàrrecs. Si entra algú, m'avisa immediatament. I, sobretot, no prenga iniciatives pel seu compte. D'acord? D'acord, d'acord. Vaig a dins a ocupar-me del nou diputat. Un diputat? Sí, un diputat. Són les legislatives anticipades. No s'ha fixat en els cartells que hi ha a la porta del cementeri? Jo així veig a la Anita Barber i no em pareix que estiga molt malalta, No es tracta de la senyora Barber, sinó del seu espòs, el senyor Barber. La senyora Barber es presenta a les eleccions per a succeir-li. Ja. La veritat és que m'està costant donar-li un aspecte prou presentable. El cadàver va estar prou de temps submergit en l'aigua. En l'aigua? Sí, però la veritat és que estic fent un treball de reconstrucció perfecte. Ahí dins, en la rebotiga. I crean que no resulta gens fàcil. Vostè, com a esteticista, podria pegar-li l'últim toc. Normalment és la meva dona que es dedica a aquestes coses. Però com ella no està... Vols dir que jo tinc que... Em va dir que tenia el títol, no? Sí, més o menys. Doncs haurà d'ajudar-me. Val, clar, sí. Esa confiança la deixa a soles de moment. Espera l'entrega d'una mercaderia. Una mercaderia. Vols dir que em portaran a ser un fiambre? Senyoreta, així no cridem fiambres als nostres difunts, sinó els nostres volguts desapareguts. Ja. Imagina que treballa en una agència de viatges. En certa manera, els cadàvers fan el mateix, com un creuer, però només amb bitllet d'anada. Però llavors, de quina mercaderia es tracta? La nova col·lecció de taüts. Així té el catàleg. Pollo, i això crides tu un creuer? Mare meva. La senyora Barber, què és el que pot oferir-me? La veritat és que acabo d'assabentar-me que els taüts no arribaran fins dins d'unes quantes hores. Aleshores, El de pi bàsic era l'últim en estoc. l'últim? I això què vol dir? Que no puc oferir-li un altre model, a no ser que deixem a la senyora Sabatilla en el frigorífic. Clar, que ja està en el tanatori, rodejada de la seva família. Clar. Una situació delicada. El funeral per el meu marit és 8 a les 11 en punt. També de la meva esposa. Un taüt per a dos, només faltava això. No estarà pensant vostè en ficar a la dona d'este senyor i al meu marit en la mateixa caixeta, no? Per descomptat, no estaria ben vist. Podrien ajornar una de les dues cerimònies per demà. No crec que a ells els importe massa. A ell no, però a mi sí. Ajornar-ho, ni parlar d'això. La premsa que em recolza ja està avisada. I la meua. I no n'hi ha cap raó per a donar-li protagonisme al meu adversari. I què fem aleshores? Un moment. No crec que a la meva dona li importi que l'absorgàvem sense taüt. Què està vostè dient? El taüt tan sols és un vehicle per arribar a la cremació. Total, pues que de pocs minuts. Té vostè raó. És poc ecològic carregar-se d'un muntó d'alzines per
Això sense comptar amb el fum i l'efecte d'hivernacle. Podria fer com a l'Índia, un montó de llenya a la vora del riu i ja està. Sí, sí. Això li agradaria molt al xis de la premsa. Quan acabaran les cremacions? No tinc ni idea. És per la falta de costum. Tinc l'estranya sensació d'estar en una maternitat esperant el feliç esdeveniment. Sí, resulta estrany. Sap ja el que farà? Respecte a què? Respectar el sender del seu marit, on pensa guardar-lo. No tinc ni idea. Ocupem molt. Tampoc ho sé. Generalment les entreguen en una urna. Una urna? Una urna funerària, clar. Clar, clar. Resulta irònic que un diputat acabi en una urna. La veritat. I vostè? Què pensa fer? Per descomptat, no les posaré en el meu dormitori. Per descomptat. Pot ser escampar les cendres per l'herba. Encara que no sé si és legal fer-ho. Jo crec que sí. No crec que ningú hagi anat a la presó per una raó tan sentimental. Per altra banda, saber que el que queda de la teua mitja garrotxa camina per ahí tirat entre la caseta del cos i la barbacoa resulta peculiar també, no t'hi pareix? Sí, tan estrany. És una decisió prou difícil de prendre. Convé pensar-se'n bé abans de fer res, perquè si no després ja seria massa tard. Es pot utilitzar l'aspiradora. Ja, Que no sé. cedeix el seu objecte sexual. Bon dia. Anem fent progressos. Tan sols mitja hora de retard. Avui no s'ha dormit el autobús. Sí, però em vaig despertar abans del final del trajecte. Com va el negoci, senyor Goldor? Tranquil en este moment. Després de la setmaneta que hem passat. Saps que finalment va guanyar el centrista, La senyora Barber es va retirar. però ara està com a la seva suplent. Per cert, ha vingut la seva dona? Sí, està ahí dins. Això ella no necessita. Que està, però de cos present. Finalment va agafar la grip. No saps vostè, senyor Goldor? Els meus sentits condors quan va córrer l'ovi. Esta nit, finalment, tenia que haver-la deixat que es vacunara. Almenys ara podrà provar quan l'amava. Sí, això sí, la veritat. Com vostè sempre diu, en el preu del taüt es veu quan volem els nostres punts. Quin model ha triat? I bàsic. Sí, la fusta és molt
Sí, així, en el negoci. Doncs esa he de ser jo. Així ja em farà un contracte definitiu. En tot cas, li faré un contracte en proves. Clar que sempre quedarà lliure el joc de tanatopràctic. Tanatopràctic. Sí, la meua elecció és més bé la reconstrucció. És com fer un puzzle, però no amb totes les peces. Com a la senyora Sabatita. Sí, quan me la van portar, després de que el cotxe l'arrossegara el tren, que estava bé picaeta la pobra. Sí, pobreta. Sí, és vostè, normalment és la meua dona la que es dedica a aquestes coses, ja que ja no està, vostè podria donar-li l'últim toc. No sé què dir-li. Sí, és com fer un maquillatge d'estètica, amb l'avantatge que el client ni es mou ni protesta. Inclús podem tractar amb la Yeset. Perquè un dia o un altre, pobre o ric, famós o anònim, tots passen per les nostres mans. I ja sap vostè que així mai ens avorrim.